Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca Píxels. Avui vinc a parlar-vos de les cròniques lunars de Marisa Meyer i del primer volum que es diu Cinder. Les cròniques lunars de Marisa Meyer revisiten 4 contes clàssics tradicionals, que són: en el primer volum tenim Cinder, que és cendra en anglès i fa referència a la cendrellosa o ventafocs. En el segon volum tenim Scarlet, que fa referència al color roig perquè parlem de la caputxeta roja. El tercer volum té com a protagonista Cress, que és l'abreviatura en anglès de Crescent, que és creixent perquè són les cròniques lunars, i fa referència al personatge de Rapunzel. El quart volum, que està a punt d'eixir a la venda en anglès als Estats Units, es diu Winter, que és hivern en anglès, perquè té com a protagonista la Blancaneus. Jo m'he llegit ja complets els 2 primers volums i he encetat el tercer, i he de dir que com a sèrie em pareix un poc irregular. El primer volum m'ha agradat molt, deixant de banda que alguns diàlegs jo els canviaria un poc. M'ha agradat molt el món que crea i m'ha encantat que estem en una revisió molt distinta. És una versió molt futurista i amb molta tecnologia. Estem en l'any 126 posterior a la Quarta Guerra Mundial. Els països de l'est s'han agrupat en la comunitat oriental i tenim com a capital Nova Pequín. El món està novament assolat per la plaga de la pesta i s'ha descobert que n'hi ha habitants a la Lluna que tenen com a reina la malvada Levana, que vol fer-se amb part de la Terra. El seu pla és que en morir l'emperador actual, que està malalt de pesta, ella es casarà amb el seu fill, que és el príncep Kaito, a qui anomenarem Kai. Ella vol casar-se amb Kai perquè així passarà a ser la reina de la comunitat oriental, que és la zona més gran del planeta Terra, i així políticament podria acabar dominant la resta del planeta. Els habitants de la Lluna tenen una peculiaritat, que és que poden ficar-se en la ment dels habitants de la Terra i manipular-los per a que vegin el que ells volen que vegin. Poden canviar d'aspecte, poden fer-los pensar com ells i poden manipular-los mentalment. Tenim com a protagonista del primer volum Cinder, que no només és una ventafocs molt moderna, sinó que és una cyborg, i és una cyborg mecànica, és la millor mecànica de la ciutat, i el príncep Kaito, només començar el llibre, li porta el seu androide personal perquè li el repari, i allà ja hi ha l'atracció instantània. Penseu que és molt futurista, com que és una cyborg, ja comença el llibre, no és que ella perda la sabata, és que ella perd el peu complet. Recordeu la sabata de la ventafocs? En aquest cas ella pot llevar-se el peu complet perquè és una cyborg i té part d'androide. A mi m'agrada molt el mot tecnològic que crea, el tema de la ciència-ficció, on viuen humans, androides i cyborgs, que són humans amb parts androides, i tenim després el tema dels habitants de la Lluna. A mi m'ha agradat aquesta mescla tecnològica, m'agrada aquesta versió tan futurista, i m'agrada com es recupera aquesta versió futurista en el tercer volum, perquè Cress, que és Rapunzel, és una Rapunzel que no està tancada en una torre, és una programadora informàtica que està tancada en un satèl·lit lunar. Per tant, ahir recuperem tota la tecnologia i la ciència-ficció del primer volum. El segon volum no m'ha agradat, decau molt per a mi, és la caputxeta roja, apareix el llop, i el llop l'ajuda a buscar a la seva àvia, que té a veure amb la trama del primer volum, però ja no apareix tanta tecnologia. Sí que descobreixen coses i apareix una nau espacial i l'àvia estava implicada en coses de tecnologia, perquè l'àvia era militar, aquesta part és interessant, però ella, la caputxeta i el llop són zero tecnologia i no es relacionen amb cap androide ni cap... I per a mi això decau un poc perquè no toca la part que a mi m'havia agradat més. A més, el segon volum se centra més en el romanç i m'agrada més que el primer volum ho deixa un poc com la tensió, la intriga, i ja recupera més avant. La història va més graduada i es va fent més interessant. Si ja heu llegit algun d'aquests volums, si voleu deixar-me algun comentari o la vostra opinió sobre la sèrie, poseu-la en la secció de comentaris.